Primer que tot, com va anar aquesta tercera timbalada, des de que van començar amb els tallers fins ara a xupar? Doncs mira, molt bé, la tercera edició ha sigut un èxit, han sigut 19 colles, més 20 al Sant Valer, que actuaran ara a la nit, i realment ha sigut un èxit de participació, hem arribat als 380 músics, i realment acabem aquesta timbalada doncs, molt i molt contents. Bueno, i de cara al proper any, que teniu pensat organitzar la quarta, hem preguntat a les colles visitants i ho troben una mica trist això, no? Perquè ho gaudeixen molt. Sí, la veritat és que és una llàstima i ens posem molt tristos quan diem que és l'última, però el que no podem pretendre és realitzar una, o fer una festa en la qual la gent li costa molt creure-hi. És molt difícil tirar un sol d'aquest gran carro que ha sigut la timbalada garrotxina i per una persona sola, encara que he tingut l'ajuda de molts pares i molta gent, però realment l'organització ha anat molt a sobre meu. Aleshores, jo he decidit que de moment ja n'hi ha prou i que si es fa una quarta edició s'ha de fer en una ubicació on la gent realment hi cregui i on hi hagi un equip de gent al qual hi dediqui les mateixes ganes que hi dediquem nosaltres. I aquest és el principal motiu. La falta potser de compromís de part de les administracions i per part de, en general, de molts col·lectius que potser no s'hi han implicat lo suficient i ara mateix han fet que potser no hi hagi una quarta edició, però bé, tot està per veure. No, de moment deixem un any i veurem si el següent continuem o no continuem. Vale, anem a endreçar-ho tot. Xina, no? Fem una tocada a tots els instruments aguts, caixa, repiniques, timbes, esquelles, també us fem una tocada. Balada garrotxina, d'acord? Balada. D'acord, molt bé, esteu. Ballarem tots a la mateixa discoteca. Els pobres... Barritxo! Mare?
trompetes i timbals, poques, poques, poques. Guillem, ai Guillem. Ha estat divertit, jo he arribat una mica més tard perquè treballava la meva dona, però bé, els tallers crec que han estat molt profitosos. Després hem fet una petita exhibició a la plaça i un cercavila i hem acabat amb una timbalada conjunta. És el primer cop que participeu? No, és la segona vegada, vam venir a la primera edició, a la segona l'any passat no vam poder venir i aquesta tercera hem tornat a venir. Què els ha semblat aquesta dia d'aquesta tercera timbalada aquí a Garrotxí? Pues la meva és la segona, o sigui, el grup està a tres cops, però molt bé, la bona organització i molt bon acolliment. He participat en els tallers, en la cercavila... Tot... He participat als tallers, hem fet la cercavila i ho hem fet tot. Com us heu trobat? Molt bé també, o sigui, el taller de percepció corporal molt acertat, molt bé. Després l'assaig de la timbalada conjunta també molt bé. Ha estat una experiència molt maca perquè pots conviure amb altres colles i pots anar fent els lligams per després fer futures trobades. I està molt bé, molt bé. Vale. Comencem amb el nom, cognom i el nom de la colla. Val, jo em dic Lluís Torres i la colla som els Nomatabalis de Sant Feliu de Codines. Aquest dia, aquesta tercera timbalada aquí a la Garrotxa, i bueno, i si és el primer cop o havíeu vingut? No, nosaltres portem des de la primera, estem vinguent cada any, ens encanta l'ambient que hi ha aquí, el bon rotllo que hi ha, i bueno, no fallem cap any. Els tallers, heu participat? Com? Els tallers. Sí, home, i tant, sí, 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 participem als tallers, ens quedem a dormir, i ara aquí a la juerga i el que convingui. Molt bé, sí, per continuar demà, no? Sí, sí, demà esmorzarem aquí tots junts, bueno, tots junts, ens quedem i bueno... I fins que el cos aguanti. Bé, ens vam passar molt bé. Estic molt divertit, bueno, és una altra experiència, ja havíem vingut l'any passat i aquest any ja hem volgut tornar-hi. I és una pena que això es perdi, perquè hi ha molt de jovent i ens ho passem molt bé junts. Però, bueno, no sé què passa. Potser algú agafarà el relleu, encara no. Sí. Podreu apuntar-se per organitzar-lo vosaltres, no? No, nosaltres tenim un poble molt petit que és el Vall de Bianya i no crec que puguem fer això. El que sí que fem és el bateig. El dia 7 de juliol i ho farem a les 12 del migdia un diumenge. Val, vull dir que esteu convidats a venir. Bueno, ha sigut una experiència més, nosaltres és el tercer any que venim, ja des de la primera timbalada garrotxina que estem aquí, i la veritat és que és, si realment és veritat serà una llàstima que es perdi una timbalada com aquesta, perquè no se'n fan massa, després és, com dic, és una, me reitero, que és una llàstima que es perdi una timbalada aquí a la Garrotxa d'aquest estil. Aposteu perquè es faci la quarta. Perdona? Aposteu perquè es faci la quarta. Si apostem, oi tant que sí. Si es fa la quarta, tornem a venir. Evidentment que sí. Com heu passat la tarda? Molt bé! Molt bé, molt bé. Per aquí. Què opineu que aquesta sigui la tercera i l'última timbalada? Com que l'última? No, home, no, l'última no, no. És la nostra primera de moltes. El torn és fantàstic, la gent molt maca, els ritmes fabulosos. Bones tardes, l'hem passada molt bé i la veritat és que és una llàstima que sigui l'última garrotxina. Hi havien d'haver moltes més edicions. Heu participat en les tres edicions? No, vam venir l'any passat, vam veure l'ambient que hi havia i vam decidir aquest any que havíem de venir totes. Nosaltres hem vingut aquí cada any, els tres anys hem vingut. Ens agrada molt estar aquí, és una activitat molt entretinguda i molt divertida, coneixes gent, passes una estona divertida tocant
Tampoc ha fet tanta calor com això, per tant ha estat molt bé. Doncs això que sigui l'últim any, clar, sap greu perquè era una activitat molt entretinguda, teníem l'oportunitat de conèixer gent, de potser sortir a tocar fora, tot plegat, clar, sap greu, no? Està clar. Perdona, eh? Però també, alhora també entenc que aquí Sant Joan les Fonts, primer pel Dum Dum Dum, és una feina molt gran i el públic, la resposta potser no és la ideal i molta estona hem estat tocant sols, sap greu, però també ho entenc. I potser si de cares a algun altre any algú s'animés a repescar la timbalada garrotxina, organitzar-la en algun altre lloc, potser Olot, doncs segurament també tindria èxit i jo hi donaria suport.